El Centre Cultural de Muro d'Alcoi es converteix en un gimnàs improvisat. Assisteixen veïns i veïnes de la localitat per aprendre cures, alimentació i exercicis que ajuden a controlar i previndre l'avanç de l'artrosi i l'osteoporosi. Ens ha agradat molt i sempre els diuen coses que no les saps, sobretot sobre l'alimentació i l'exercici. Pues es pensen que ho sabem, però realment quan sents això dius, jo no sabia. L'infermera de reumatologia de l'Hospital Verge dels Llits d'Alcoi i la del Centre de Salut de Muro són les encarregades d'impartir este taller, un programa d'educació comú que busca formar al pacient en salut i evitar contínues visites a l'hospital amb un correcte seguiment des de l'atenció primària. Formación para poder asumir pues a la hora de qué alimentación es rica en calcio, qué tipo de ejercicios tienen que realizar, por qué lo realizan, y ahí hace un papel muy importante atención primaria en el seguimiento, ¿vale? Porque ellos van a reforzar esos cuidados y al final y al cabo va a generar salud en su población. Això és el més nou, que és apropar l'especialitat en la primària. Poder treballar junts, fins ara ho havíem fet per separat, però en aquests moments, no només en reumatologia, sinó en totes les altres especialitats, volem que sigui un equip de col·laboració. Alimentació rica en calci per a ossos, moviments que no s'han de fer en l'artrosi i exercici diari per evitar recaigudes. Coneixements que aprenen veïns amb aquestes patologies. Esto es buenísimo. Porque se mueve la gente que no se mueve. Yo, por ejemplo, me voy a caminar todos los días hasta Cocentaina, pero yo, y luego encima de la cama, porque a tierra no me puedo tirar, pues estoy operada de la rodilla, pero yo me pongo y me estiro en la cama y hago todo lo que puedo. I altres interessats en la prevenció. Són enfermedades que hi ha molta incidència en la població, entonces ja sabia un poquet de les enfermedades base, però no sabia moviments de, jo què sé, per a poder prevenir l'artrosis o les dietes de l'osteoporosis, que és una cosa que ens interessa molt més que res, pues per a que la gent major i també jovens puguen prevenir i puguen, per això, viure la vida millor i en una qualitat de vida pues, més adequada. Els tallers també s'han impartit en altres localitats com Benillova i Cocentaina, consells pràctics que ajuden al pacient a conèixer millor la seva malaltia per a poder controlar-la.